Cada any, un nou multimilionari descobreix que no pot comprar unes eleccions. Alguns ni tan sols poden permetre's pagar prou bé els càrrecs públics per fer el que vulguin sense conseqüències. Una tragèdia. És aquest el món on voleu viure? Un món on un multimilionari de 60 anys o més es veu obligat a relacionar-se amb algú major d'edat? Penseu-hi. Si no podeu suportar veure un altre multimilionari patint així, uniu-vos al moviment avui mateix. Pagueu el doble per l'assegurança mèdica, pagueu més lloguer, voteu gent que ja és multimilionària, doneu suport a guerres llunyanyes que no us afecten fins a que us afecten. Voteu els polítics que els multimilionaris ja tenen comprats, mireu els mitjans que els multimilionaris controlen. Recordeu, no hi ha arxius Epstein, no hi ha corrupció. Oblideu que junts som molt més poderosos. És millor barallar-nos per lavabos, per símbols, per distraccions còmodes. I si algun dia noteu una ràbia al pit, no us preocupeu, és només una sensació. I les sensacions es poden esborrar. Feu servir les eines que els multimilionaris tan amablement us han proporcionat per anestesiar-vos. Així, l'1% podrà aspirar al poder absolut sense cap resistència molesta. Tot sota control. Així que endavant, patrocineu un multimilionari local avui mateix i per una vegada a la vida doneu-li una oportunitat a la cobdícia.